spiegare, insomma, ma la crosta per l'acqua, sì, però con Notereu e si alimenta l'alimento. Io proprio sfondo che tu clavi lei. Grazie. E stai con Jorge Sepulveda. Sì. Però a Parma. Con te, Giulia Martinez, a spando sulla chitarra. A te il serrano, a te il marcondè. Dalla clip al music total. Alberto Macari, che porta la furgonetta come di tu. Di una monta di mezza mese, o farsi da me quelle cose a Perù. Mi ha trovato un marrotto con loro. Allì, a voi al Perù senza pena, la nostra tecnica sua particolare, Germán, ma poi un piatto, guapo. Vi ascolto, seguiu sempre, la veritat, gràcies per aquesta fidelitat que ens uneu. Després us passem el tiquet de l'autopista, com m'agrada, Julià. Clar, com hem quedat. I el que porta tota la nit xerrant, perquè no calla. El xerrai del grup. Sí, és el guapo, és el mestre que ens dirigeix, Xavier Tallet. Gràcies a vosaltres, de veritat. Gràcies. I ara sí, ara torna a cantar ben fort el meu amic Guiga. Gràcies, que acabem de passar unes bones vacances. Una bona entrada d'any, perquè com diu Albert, el temps passa volant. I segur que ens trobarem amb alguna platja, com deia. Vinga, gràcies per tot. El meu amic, I'm